Hola a totes i a tots. En aquest vídeo vull parlar-vos d'una part de la trompeta, de la boquilla, en concret de la neteja i cura. Hi ha moltes marques i models de boquilles, però totes requereixen la mateixa cura i manteniment. Realment és mínima, però ha de cuidar-se i mantenir-se en perfecte estat, tant higiènic com estètic. La boquilla és una part molt important per al trompetista. Depenent de la seva elecció, va ser vital el seu so, resistència, flexibilitat i comoditat a l'hora d'estudiar o tocar tant a nivell amateur com professional. Un cop escollida la boquilla, que per cert vos aconselle que vos deixeu assessorar per els vostres professors, cal tenir en compte alguns consells que a nivell molt personal pense que són molt importants per a cuidar la nostra boquilla. Els consells són: correcta col·locació de la boquilla al tudel de la trompeta, neteja diària després de tocar i, com no, guardar al lloc correcte la boquilla després d'haver estudiat o tocat. Pel que fa a la introducció de la boquilla en el tudell de la trompeta, no cal fer una pressió excessiva ni colpejar-la en la palma de la mà, ja que l'excessiva pressió pot fer que es quede pressionada i després no puguem treure-la a l'acabar de tocar. Simplement hi ha que col·locar-la fent un xicotet gest de rosca i ja està. Si en algun moment, a l'acabar de tocar, no podeu extraure la boquilla de la trompeta, el meu consell és anar a un mecànic especialitzat, amb la finalitat d'evitar les típiques ratlladures i a l'intentar extraure amb claus angleses i tot tipus de ferramentes la boquilla quan no la poden traure. Segur que si mireu a YouTube hi ha diverses formes d'extraure la boquilla a casa, però ja vos dic, poden ocasionar imperfeccions i ratlladures. Com a anècdota, m'agradaria compartir amb vosaltres una experiència personal. Fa bastants anys que sóc amic de la família Trilles de Castelló. Ells eren els propietaris d'una famosa tenda i taller d'instruments de música que es deia Música Habitual. Sempre recordaré la meva inquietud per saber com el senyor Vicent Trilles, que era mecànic de la seva pròpia tenda, treia les boquilles tan ràpid i sense danyar-les. Un cop, a mi també em va quedar la boquilla enganxada a la trompeta i Anna, la filla del senyor Vicent, em va deixar entrar a l'interior de la tenda per veure com treia la meva boquilla. Va ser vist i no vist. La boquilla estava solta i no seria perquè ni el meu pare ni jo no vam intentar 1000 vegades treure la boquilla. Van passar els anys i el senyor Vicent va morir i la seva filla Anna es va jubilar, però no sense abans cridar-me per donar-me una caixeta. A l'obrir aquella caixeta hi havia la famosa ferramenta per a treure boquilles, que segons el senyor Vicent la va comprar a Alemanya i li va costar molts diners. A part d'agrair aquest gest a la família Trilles, he volgut compartir amb vosaltres aquella anècdota i ensenyar-vos de primera mà aquesta ferramenta i el seu funcionament. Ferramenta molt rudimentària, però efectiva. La ferramenta en qüestió és aquesta. I la seva manera d'utilitzar és, imaginem que la boquilla està aquí falcada i no la podem treure, doncs no pot danyar perquè està adaptada en curves i tot. El seu funcionament se col·loca així, a la copa enganxada, i simplement, pegant voltetes a esta manivela, va pujant la boquilla. Si vos fixeu així, poquet a poquet anirà pujant la boquilla sense danyar-la. No sé si ho podeu veure, que la boquilla, sense apenes esforç, així. La higiene de la boquilla és fonamental, ja que és la part de la trompeta que està en contacte amb els nostres llavis i llengua. Per tant, és important que estiga lliure d'impureses i restes de saliva i altres partícules que poden quedar dipositades en ella després de tocar. Per a netejar-la, ocasionalment podem utilitzar un recipient amb aigua tibia i algun tipus de sabó i deixar-la uns 20 minuts a remulla per després secar-la molt bé. Però l'important és netejar-la diàriament després de tocar. Per a netejar la boquilla diàriament utilitzarem un raspall especial com aquest que es pot trobar en qualsevol botiga especialitzada en instruments de música. Hem d'introduir diverses vegades aquest raspall per la cola de la boquilla o per la copa.
D'aquesta manera extraurem les partícules que queden a l'interior de la boquilla després de tocar, rentar el raspall en aigua i sabó i secar-lo. Després cal desinfectar la boquilla amb un producte també molt comú en tendes especialitzades, en el qual arruixarem per fora i per dins. Una vegada fet això, agarrem un drap, la netejarem, la secarem per fora i per dins deixarem que se sequi al natural perquè així el producte fa més efecte. També és important guardar la boquilla a l'acabar de tocar en un lloc correcte. Quasi totes les fundes i estolls del mercat tenen el seu lloc per introduir la boquilla i que quede subjecta, però hi ha vegades que no el porten o perquè tenim moltes boquilles no poden anar totes en aquest lloc. Mai cal deixar la boquilla solta dins de l'estoig o de la funda, ja que pot danyar seriosament la trompeta, fins i tot la mateixa boquilla es pot danyar. En el cas de no poder col·locar en un lloc fix, cal col·locar-la en unes fundes especials i buscar una butxaca o un lloc on la boquilla pugui anar molt sujeta, amb la finalitat de conservar-la en bon estat, tant a la boquilla com a la trompeta. Una fundeta com aquesta, qualsevol tipus de funda, on puguem ficar la boquilla i buscar un lloc en la funda o en l'estoig on no vaig a pegar un cops en un lloc, que queda molt fixa. Amb aquest treball no he volgut demostrar ni ensenyar res a ningú, només fer una reflexió sobre les cures que pense han de tenir amb les boquilles i aprofitar per ensenyar-vos una eina, una ferramenta de treball per a treure les boquilles, que gairebé segur molts de vosaltres mai havíeu vist. Fins a la pròxima, amics, molta salut per a tots.